es va explicar prèviament als membres de l'oposició, vale, però bueno, considerem que és important informar a la ciutadania i comentar al voltant d'això que estem preparant també un butlletí exclusiu del porta a porta on surti tota la informació adient també. Vale? Com hem comentat diverses vegades en algun ple i en alguna comissió informativa, el canvi de model de la recollida de residus, del model actual que està en contenidors a la recollida porta a porta, per l'Assemblea Ciutadana i pel govern actual ha sigut una fita molt, molt important. De fet, es va començar a treballar el 2015 amb l'anterior regidora, que em precedia, i estant a l'alcalde Marc Verneda. En aquell moment s'encarrega un estudi de viabilitat a fi de poder començar ja a donar les passes i a partir de l'estudi doncs, poder elaborar el projecte oportú. El model de contenidor, tots sabem que ja és un model obsolet, no compleix amb els objectius marcats per les diferents normatives i en quant a les necessitats mediambientals no redueix, bàsicament no està aconseguint la reducció de rebuig i l'augment de la selectiva, que és el que es pretén. En el cas concret del nostre municipi es tenen un 43% de selectiva i l'objectiu fixat pel 2020 per la Unió Europea era d'un 50%, per tant estem totalment fora de lo que es demana i això ens implica pues, que hem d'assumir any darrere any pues, les pujades de cànon que prèviament ha aprovat la Generalitat pel tema del tractament del rebuig. Aleshores, bueno, la cura del medi ambient per nosaltres crec que gairebé per tothom és una prioritat, és un exercici de responsabilitat i considerem que, donat que l'altre model no funciona, doncs el model del porta a porta és el que millor respon a aquestes expectatives i el que més pot fer per poder millorar la nostra qualitat de vida i al final el medi ambient. Aleshores, com he dit abans, el 2015 vam fer aquest primer estudi. El 2019, quan vam entrar al govern, vam veure que hi havia altres estudis al voltant del porta a porta. Concretament, hi havia quatre, aquest del 2015 i tres més a posteriori. El darrer ja estava encarregat i el vam pagar nosaltres, però estava prèviament encarregat. I el primer era exclusivament per la recollida porta a porta del municipi de Sentmenat i els altres tres anaven al voltant d'un servei mancomunat de gestió indirecta. Aleshores, crec que la memòria surt. Bàsicament hem desestimat el mancomunat aquest, l'hem desestimat nosaltres i tots els alcaldes i regidors dels altres ajuntaments, perquè la xifra final que aboca aquest estudi és de 800 i pico mil euros. Hi ha una diferència considerable respecte al primer, concretament són 844.236 en 21, respecte al primer estudi de 2015, que eren 260.191 en 79, és una diferència que considerem totalment inviable i desproporcional, tenint en compte que, a més, és un cost que és anual. ¿Vale? Aleshores, vist que tampoc no n'hi havia cap projecte, perquè, com he dit, eren estudis de viabilitat, el que vam fer amb l'assessorament dels tècnics és posar-nos a treballar per poder posar el porta a porta en solfa i l'equip de govern actual sempre ha apostat per una gestió directa. Però ens vam trobar també que l'actual servei de recollida, que està externalitzat, finalitza aquest any, al maig d'aquest any, i les dues pròrrogues estaven executades. El que ens diuen els tècnics és que una gestió directa requereix, sense cap projecte previ, requereix molta feina i molta previsió i que amb el temps que tenim fins a que s'exhaureix el termini del contracte actual és impossible.
Aleshores, com que la prioritat és mediambiental i considerem que el porta a porta s'ha de posar, vam decidir fer un projecte de curta, o sigui, externalitzat, de gestió indirecta, però de curta durada. El que proposem dura 4 anys, té possibilitat d'una pròrroga i considerem que és idoni perquè ens permet, o sigui, no és un termini que ens puja molt el tema de les amortitzacions, o sigui, les podem pagar i amb aquest termini de temps, al no ser molt llarg, es pot treballar també el canvi a la gestió directa posterior i però es pot a la vegada fer el servei que al final era el que interessava. ¿Vale? En quant als costos del personal, s'han revisat tots els convenis del sector i s'han actualitzat els salaris a el que diu el mercat i també es preveu un increment de la plantilla respecte del que hi ha ara, que es subroga, de com a mínim 3 treballadors. Aleshores, les freqüències de recollides hem anat a màxims. Es tracta d'un servei de porta a porta que no diferencia entre zones del municipi. Els anteriors estudis diferenciaven el que era el nucli urbà de les urbanitzacions. Aleshores, les urbanitzacions tenien menor freqüència de recollida i se'ls posava un contenidor per comptes del cubell que es donarà per poder anar apilant allà els residus. Nosaltres hem fet la mateixa recollida tant per al CAS com per totes les urbanitzacions i, com he dit, doncs, bueno, es donarà un cubell per poder treure els residus i un altre d'orgànica i aquest cubell estarà codificat. El número va associat a l'habitatge. ¿Vale? El calendari de recollides pel nucli, com he dit, tant domèstic com comercial, seria dimarts paper, cartró i forn i el textil, els dimecres el vidre i el rebuig, els dijous envasos, forn, textil sanitari i els divendres és exclusivament de recollida comercial i es recull la forn, el vidre i es fa assistència al mercat setmanal. El dissabte també hi ha una recollida exclusivament comercial perquè com que les botigues estan obertes i es recull la forn i el paper cartró. I el diumenge es torna a fer recollida de domèstic i comercial d'envasos, forn i textil sanitari. ¿Vale? Com he dit, hem incorporat la fracció de vidre, que tampoc estava incorporada en el primer estudi ni en el segon, després en els altres ja sí que es comptava, i la fracció de vidre el que hem decidit és que sigui la recollida diurna per evitar les molèsties del soroll que genera si es fes nocturna. ¿Vale? Incrementen a 2 informadors ambientals. Abans, en els anteriors, es comptava un, perquè també tindrem 2 àrees d'emergència i d'aquesta manera en cada àrea hi hauria una persona que podria atendre les incidències i també ens donaria suport a la gestió del servei i el seguiment del mateix. ¿Vale? Com he dit, posem 2 àrees d'emergència, una és en la deixalleria, l'altra és en Pedra Santa, en un solar públic, i la que està a la urbanització s'ha intentat que estigui una mica integrada la fisonomia en l'entorn, perquè clar, el seu entorn més natural s'ha intentat pues, que sigui material de fustes i que no, bueno, que no es vegi molt desentonant. Vale. A la mateixa àrea de Pedra Santa, com he dit, hi haurà també un mòdul que serà oficina, que és on es posarà també l'informador ambiental. Vale. Altre tema que hem tingut en compte en aquest projecte ha sigut els disseminats. Sabem que és una realitat del nostre municipi, que hi ha
nuclis d'habitatges que, bueno, que estan, no estan considerats urbanitzats, però que existeixen, i el que s'ha decidit és poder portar, poder posar armaris, tal qual estan ara les bústies o els contenidors, de manera que puguin tenir com una mena de taquilla cadascú on penjar el cubell. Més que res perquè en els altres estudis el que es deia era que ens sembla que era tan Fargas i els disseminats segur, havien d'anar a abocar residus a les àrees d'emergència. Nosaltres no considerem que es faciliti el fet de reciclar aleshores a un percentatge també important de persones i que al final tenen el mateix dret de tenir el servei com tothom. Després s'ha fet un estudi bastant detallat dels habitatges verticals, més que res per detectar els que tenen més problemes d'espai a l'hora de posar el sistema per dipositar el cubell, i nosaltres hem apuntat alguna solució, però està pensat, això entra en el calendari previst a partir de que s'aprovi, el poder parlar amb les diferents comunitats de veïns per poder consensuar la solució més idònea. I bueno, en principi, amb aquest projecte, el que pretenen, com he dit abans, és pujar el percentatge selectiva. Pels càlculs que fan els tècnics, creiem que poden arribar progressivament, però al final a un 70% sense el residu que recull la deixalleria i comptant el que recull la deixalleria un 75%, per tant ja estarien dintre de lo que la normativa ens diu, i bueno, i en principi també optimitzen el factor de desplaçaments a les plantes. Després bueno, també està la vessant econòmica, que òbviament al pujar tot el tema de selectiva, pues, el que és el tema de les taxes i les penalitzacions de cànons, i sobretot les penalitzacions que estan anunciant Europa que aplicarà, pues, el municipi de Sentmenat podrà estalviar-se-les. I en principi creiem que ja amb, crec que ja amb tot això he explicat més o menys el tema del plec. Pensem que serà un servei amb major qualitat, el municipi estarà molt més net, serà molt més saludable, i, com he dit abans, és una qüestió de responsabilitat mediambiental. Gràcies. Val, jo per afegir, doncs, que això ha sigut un projecte molt, molt costós, que hi ha molta feina al darrere, i per tant agrair a tots els tècnics i tècniques que hi han contribuït, doncs, la seva tasca, perquè la veritat és que treballar un canvi de model d'aquesta magnitud, doncs, és difícil, i també als regidors i regidores doncs, que hi han format part, no?, durant tot el procés, des d'inici a final. Que aquest és un projecte molt ambiciós i que d'entrada, doncs, pot generar rebuig als veïns i les veïnes de Sentmenat, perquè els canvis, doncs, d'entrada sovint generen rebuig, els veïns i les veïnes hauran de canviar, doncs, la seva manera de recollir la brossa, i per tant, doncs, això a vegades no agrada, però que aquest canvi és gairebé per obligació i que, doncs, per una part cal millorar mediambientalment, això és evident, però també econòmicament, per no haver de fer front a les penalitzacions que ens poden arribar, no? I que per tant, doncs, s'ha de fer sí o sí. De fet, moltes ciutats, capitals i pobles, doncs, ja ho estan fent o ho estan treballant. Per tant, tots i totes anem cap aquí, no?